Hola, molt bona vesprada. Arriba el de magassí i estem ací en l'hotel RH Bairen en Spa de la platja de Gandia. Avui tenim dos temes que posem damunt de la taula. En la segona part del programa anem a fer una ullada a la trobada d'escoles en València, que en guai tindrà lloc en la localitat de Miramar. Ja s'ha presentat en roda de premsa i nosaltres anem a rebre algunes de les persones membres organitzadores d'aquesta festa escolar al voltant de la nostra llengua. Hi ha moltes reivindicacions damunt de la taula. Serà la segona part del programa. Ara fem història, podríem dir. Així tinc a les meves mans el llibre registre que recull les actes dels diferents... No, aquesta és exactament la de socis que des de 1903 si sí, ens escolta bé, 1903 formen part de l'actual Real Associació de Caza i Tiro Bondúver de Gandia. I este altre llibre és el que recull les actes de les diferents reunions de la directiva d'aquesta entitat, també des de 1903. Història, així és. Acaba de complir esta asociació de caza i Tir, eh, Montduber de Gandia, 120 anys. Ja ho han celebrat amb un sopar i nosaltres volem aprofitar aquest aniversari per a recordar eh, quin és l'objectiu i com treballa aquesta no?, entitat. Ho fem amb les persones que, que m'acompanyen com a president de la, de la Real Associació de Caza i Tiro Mondú Bergandia, Francisco José Jiménez. Francisco José, molt bon, bona vesprada. Bona vesprada. I també s'acompanya Bueno, tresorer, de moment, actual tresorer, Juanjo Prieto. Juanjo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tresorer i president d'honor, perquè ara farem un balanç, perquè ni més ni més que abans de Francisco, pues, ha estat 35 anys eh, president d'aquesta entitat. Eh, 120 anys eh, com a president, eh, Francisco, quin és el balanç, l'estat de salut actual de l'associació? La, de Bueno, pues eh, els socios avui en dia eh, no ha variat molt, o sigui, sea, han anar creixent, avui pues sí, que, mm. sí que ara és el moment que ha baixat un poquet, però seguim tenint quasi 400 socis en Gandia. O sea, ah, està molt bé. Està molt bé. Estat actual, està o sea, que... bon estat de salut. Sí, sí. Eh, clar, de tirant un poc la vista enrere, vostè com a Juanjo, com a president des de 35 anys, perquè tu estàs, Francisco, des de fa 5 anys 5 president, anys. estaves amb Juanjo com a vicepresident, 35 anys, eh, qui seria el balanç que fa vostè de l'evolució de l'associació? La la, pues l'evolució la ha sigut prou important, perquè han tingut els alts i baixos molt forts, molt forts, molt forts en el sí. qual han pogut aconseguir eixir a flota, perquè vull eh, dir-te que tota la gent no, no considera que un casaor és una persona normal i que estem per treballar per les muntanyes i per tot això. Mm. Ah, Però ara jo en parlarem te... d'aixòs <coughs> beneficis. Exacte, jo de he tingut activitat. molt salt, el pare que he tingut molt bona companyia sempre i molta bona junta directiva, que ha treballat sí. molt i sobre els problemes han pogut averiguar. Mm -hmm. L'Ajuntament sempre s'ha volcat i francament, eh, assistim. Ah, ara parlarem dels beneficis de l'activitat de la social, perquè hi ha un concepte, jo crec que erroni, no? perquè ara en parlarem per què, uh -huh. que beneficia el desenvolupament no? de, de, i el manteniment dels ecosistemes. Oh, Així, no molt lluny d'on estem, en la Maritzal, tenim un bon exemple. Eh, 120 aniversari, ja s'ha celebrat, eh, però realitzeu diverses activitats, no? des de l'oferta que feu en diversos es, escenaris, perquè parlem de caça i tir, no? eh, comenteu-nos Sí, nosaltres durant tot l'any estem treballant no és només anar a caçar eh, tenim també, el regim el pla de xiquet de, eh, de, de fa molts anys ah. Allí es fa estirs, i tir de plat i tir de, de vol i ja et dic, allà es tira tots els dissabtes eh, el plat es tira tots els dissabtes i diumenges durant tot l'any menys quan està el període de cacera ah. o sigui que és una, estem treballant tot l'any mm. a part tot el que fem Clar, eh, el Pla de xiquets, des de crec que m'heu comentat abans, des de 1964, uh -huh. eh, esteu en aquell, en aquell espai, sí, però sí. han hagut alguns desplaçaments, no?, cap sí, cap, cap a baix, cap a la, a la platja. platja. Sí. Comenteu. Anteriorment el teníem ací a la platja, on és la Sec i el Rell, uh -huh. i eh, era propietat del de, senyor Faus, de les maderes, de, sí. i ahir feien totes les activitats, però era el millor camp que n'hi havia a Espanya, això francament Ahir a plegat a ajuntar 500 escopetes. I entonces eh, jo l'he regentat molt, molts anys. I degut quan ja mos van cedir el camp de ple xiquet, ja van deixar de fer ahir activitats per la senzilla raó de que va girar una llei que prohibia en els humedals tirar plom. I com el cartutxo, cari tot era de plom, pues ja en la muntanya no tenim ja prohibició i ahir vam tindre que abandonar-ho i anar-me al, al, al sí, Xiquet que, és, uh -huh. que és el nostre eh, el, tenim ahir la sede la sí. sede està en el Plat Xiquet I, I, és un espai eh, que reunís totes les condicions hi ha alguna reivindicació que, alguna millora que es podria fer en aquest espai de, de Xiquet? durant molts anys van estar eh, demanat cara a l'Ajuntament i cara a, a, a i ah, avui en dia eh, crec que és un dels millors camps que n'hi ha, en, en, no en València sinó en Espanya, mm -hmm. perquè té totes les instal·lacions, tot el restaurant, té de tot. Ah. De tot. Eh, Podríem dir que és un club social. Sí, és, eh, la sede social del nostre club Allí, està en el camp de tir, Pla de Xiquet. Allí és la sede social, però que està oberta a tot el que vull caputxar, Eh? Això anava no a dir, no, eh? Eh, si alguna persona eh, pues, tal vegada és aficionada a la casa i tir o vol iniciar-se, eh, que s'acostar-se a Pla de Xiquet, esteu en xarxes socials sí, ja, ja, també, no? eh, com a sí. associació de casa i tir Montduber de Gandia, vale i, i les portes obertes, no? Per, per per, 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 per tota la gent que potser nosaltres es tratem com si fórem nosaltres. Mm. O sigui, sea, allí no tens que ser socio de Gandhi, mm. ser de la societat de Casador per a puxar i tirar, no? Pots ser sí. Caçador, o pots anar a fer-te bueno, a almorzar allí, que Clar. de fet venen bueno, molta gent a Sí, es sociabilitzar, que sí. també és el, important. Al de la societat, eh, quasi totes les societats estan tancades. Sí. Tu, si no eres del poble o d'allò, ahir no t'apunta ni Cristo. Gandia sempre ha estat aguard a tots, ha mm. pujat qui vol, és com un o més, ha volgut apuntar-se de soci i l'ha apuntat. Eh, Gandia ha sigut sempre una societat aguard a tot el món, uh -huh. cosa que les altres societats, avui en dia, avui... Sí tots són traves per poder entrar. Clar, això no va dir perquè eh, en tot l'entramat d'entitats, de, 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 entitats, de clubs, de societats, eh, no és precís federar-se no? per, a, per, fer prà, no. la pràctica, és eh, que tenen com, eh, eh. certa autonomia en aquest sentit, com és el funcionament? Sí, per a poder casar no fa falta que estiguis federat, o sigui, sea, tu tens que treure la teua llicència de casa, sí. La, el teu seguro i no però per practicar l'esport per exemple de tirar plat o de tir de, o, professionalment pues sí, tens que estar federat ah. Val, però són per a participar en campionats autonòmics sí, i nacionals que fem nosaltres en el camp de tir i a cinc anys fan nacionals, es eh? fan provincials es fan comarcals o sea, mm. és un camp de tir que dins del aspecte del tir està molt ben vist perquè és de primera. Clar. Eh, això no comentat perquè feu també campionats concrets eh, de disciplines, podríem dir, determinades dins de, la, de casa i tir, però també un poc animar i, fer el comboi, no? la, la festa, al llarg, això al llarg de l'any. La festa es fa sempre amb els altres. Sí. Per meu nacional, ho so que treballar molt i quan és un provincial treballa molt i divertir-se poc, però bé, bueno, estáis, Xina? Mm. A que està així. Mm. A mi m'agrada que venga gent de fora, venen de tota Espanya a, a, participar en un nacional, per sí. exemple. És que el campionat d'Espanya s'ha fet així. Ara en guany està el segon del campionat. El, la segon tirada del campionat d'Espanya també Són es fa així. Són tres tirades, tenim la segona. En, segon. uh -huh. en uh -huh. maio, crec que és en maio, 25 de maio. 25 26 de maio. O sigui que el, eh, podem dir, en aquesta ocasió, com en moltes altres diem, que el nom de Gandia sona fora mm, clar, no, no, gràcies sí. a la vostra Més real, real associació. Per supos, el cap de tira, el, camp de, tir, el, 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 el camp claro, de, tir però... de Gandia sona per tota Espanya, en tot l'àmbit de casera mm. o de tir, eh, Mm. no és per presumir, però molt menys prou. Però bueno, la realitat és la que és. No ha <laughs> que... Una qüestió, per curiositat, el perfil de, de, de socis o de persones que s'acosten a Pla de Xiquet eh, per a fer casa, per a fer tir, n'hi ha un perfil determinat, siga per, no sé, per edat, per exemple, o és, és divers? Bé, bueno, eh, joves un, en, en, a cinc en dia cada vegada, no sé què, passa, ha baixat un poquet Enorm, és perquè la gran ciutat pues, a és un poquet més reàcia sí, perquè té menys territori, però per tots els pobles de, de, de Gran per cada està ple de gent jove o sigui, i el sí. nivell, per exemple, el nivell adquisitiu, des de gent de baix nivell adquisitiu, hasta gent de molt alt nivell adquisitiu, la casera es comprèn de moltes formes, no mm. pretendes que ser señorito andaluz claro, poco, que no es elitista por allá, decir, no Tampoc. te por porque mm. la casera no es cara según en qué nivel mereces claro, claro. Hmm. Bueno, así dijo yo a Les Mans, eh, que ha carregadet, eh, Juanjo, eh, cargad eh, historia. Es que estoy curioso. Socios que, están... que figuran nombrados en 2 de agosto de 1900. 3. I... Casino Cazadores de Gandía. I... Això Eso es el registre de, de socios. Esos van ser el primer junta directiva que va fundar la societat. Antonio Romaguera, Federico, el cognón no puede decirlo, Emilio Coy, Joaquín, Francisco González, Salvador Blasco, Pascual eh, Giral. Això és història. I en aquell entonces uh -huh. ja n'hi havia cent i pico socios, eh? Uh -huh. Estan ahí. I una anècdota que està ahí, que el senyor Coll, va comprar un billar. Li va costar 650 pessetes, està apuntat. Sí, que el va pagar ell de la butxaca. Claro, 650 Però pesetes, com no li treien el rendiment, mans. li van vendre a un, a un, a un tal senyor Romaguera uh -huh. per 375 pessetes, que les va cobrar coll i el resto li va haver de pagar la societat de caçadors a un interès del 6%. Així és, part de la història. Eh, beneficis de cara al medi ambient, al, uh, al manteniment de, del funcionament dels diferents ecosistemes. Sóc conscients no? de, de, de la, del concepte negatiu que hi ha eh, moltes veus crítiques davant la caça, el tir, però, per exemple, en, eh, uh, fa la Marjal, que tenim així de, de Gandia, l'activitat que realitzeu és fonamental per a, per a la neteja eh, i que els aus puguen fer eh, fer niu allí. Sí, sí. Nosaltres, és que la societat de casals de Gandia és un poquet, sempre ha sigut un poquet diferent respecte al millor a altres. Jo, jo sé que hi ha moltes societats que treballen pel medi i tal, però la societat de Gandia ha sigut un, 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 la primera, crec que jo, que ha col·laborat en la conselleria, que han col·laborat tenim molts, molts col·l moltes col·laboracions en la marxar, en la muntanya però en la marxar més que res tots els anys, allí el que entra, entrem els tractors, en els permisos de la conselleria, netegem perquè pa que n'edifiquen les aus, té que estar Clar. net, molt net i brut, net i brut. Si no es tocara, això, allí no, només que n'hi haurien rates i serps. Sí. Ser. O sea, sigui, és impossible. De fet, allí tots els anys, i nosaltres fem una, una gran inversió i netegem la marxal a, a, a trossos, tros que sí, tros que no, tros que sí, tros que no, mm -hmm. i si poden els ni nidificar, que nidifiquen ah. ara. Ara no ens pot casar, ara. I això s'ha fet per ara. I, I respecte a aquest període que els aus fan el no Sí, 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 això ara no es pot casar. Ara les, eh, no es pot casar res, només sí. que els xavalins, que ja parlarem sí. després. I aquesta eh, visió negativa que estes es busquitiques eh, per la seva experiència eh, ha sigut de sempre? I, I, I vostè nota que cada vegada la gent és més conscient d'aquests sí, beneficis? És conscient, sí. En este món se'n venia d'un postat. I sí. vale. El que creu que té una cosa els pensa que té el millor. Eh, Nosaltres no ens hem clavat mai en ningú, m'ha tornat a la nostra feina, m'ha tornat, si hem tingut que pujar a la muntanya, que pugem a tirar a menjar, a les perdigüetes menudes, jo sempre dic el mateix. Bé. És molt bonic quan ara un a la càmera a fotografiar, quan les veu, ja que boniquet. Yeah que això porta molta feina, oh. perquè té mm, diu, una rabosa, un dijous, se les foten. N'hi ha Clar. que cuidar l'ecosistema. Si toquen hi haure dos raboses, pues que n'hi haguen dos, però que n'hi haguen dos, no que n'hi haguen 25. Clar. Eh, un control. Sí, L'equilibri. Nosaltres de demanem els permisos, pallassos en tope, autoritzen dos o tres que tens que vigilar-los tots els dies. Car vostè ha la paraula sempre permisos per davant. Sí, sí, sempre. Sí, sempre, eh, sempre. Eh, Això n'hi ha que tindre clar que avui en dia per fer, pegar una pata en la marxal, que són, són les protegides, són la muntanya, n'hi ha que tindre permisos per a tot. Per tot per ah, tot. sí, sempre tot arregla tot i, i de manera transparent. I, per supos. La marxal és un cepa, no? És cepa. Sí. Entonces sí. depèn de la conselleria. La conselleria, si no veu l'informe i ja ho veu tot bé, a tu no entraràs un tractor ahí dins. No entraràs. Clar. No ha d'anar ni tallar la brossa. Entonces, a mi em donen cada dos anys, li fem la On memòria, tot, mm. i nosaltres tenim un permís ahir. Així és, pa que les comptes clares crem. que diem en castellà. Sí, sí, I, sí, i, I el que venga al tractor i li sapia mal, pues que li sapia mal, però nosaltres ho fem consentiment en consentiment. Desforestals, en de tot, i, mm. i a treballar. Així és. I la muntanya, la muntanya, que el, els sí. treballes es fan a la muntanya també. Nosaltres tenen per la muntanya més de 50 o 60 bebeders i minxaors. O sea, y tenéis muchísimas fotografías que están en el, el bebedero, de que no se aprofita no ver la fauna ética, sino que se aprofita toda la demás fauna, seres mm. pardal, frigididos, eh, rapazos, de todo. Tenéis fotografías, pero muchísima gente, fauna que la Che no sabe ni que existís en el día. Sí. Por ser glars un altre front ¿no? de, de batalla entre, entre cometes. Què passa ahí? quina és la polèmica i quina és la realitat? Pues, el ser Seclar el que passa és que des de fa... jo me recorde de fa 40 anys, 30 anys, ací no n'hi havia ningú, no sí. n'hi havia ningú. Senties els millors dies, allà a Montitxerva n'ha no mort uno Sí, Perquè era nepa, com una cosa estranya. Però clar, s'ha abandonat el camp, s'ha mig abandonat. Mm. I entonces el ser Seclar ha anat baixant, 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 i ara viu superbé. Clar, és una invasió s una absoluta. Invasió. És una superpoblació. Mm que vosaltres, dit de l'obedida, hem de donar gràcies a la conselleria que ens dona totes les facilitats per a poder que fem més pressió i ara també, també en l'Ajuntament que estem fent convenis uh -huh. per a ajudar-nos a, a mantenir un poquet més de pressió sobre els xavalins perquè si jo el diguera que en el dia se n'han mort este passat més de 350 xavalins sí. que l'any passat n'hi haurien més de 15 o 20 accidents de cotxes que en ferits en Espanya no en Gandia no ha hagut morts però el rest d'Espanya no ha hagut morts sí, o sea, sí, són situacions perill, un perill. i el xavalí està en la muntanya i ara s'ha acostumat de fa ja o quatre generacions a viure en, el, en els baixos, en els sorts en els terrenos abandonats mm -hmm. Clar, i vosaltres hi tornem altra vegada que és, vosaltres voleu actuar per a mantenir l'equilibri no? Sí, sí, en aquesta situació és que si no actuem si no actuem, o sigui, sea, on hi ha xavalli, no ha xavalí no n'hi ha res, o sea, no n'hi ha perdius, sí. no n'hi ha cultius, no n'hi ha res de res de res. No el perdius només, sinó oh, sí. el xavre és un mitjà tot, és un omívoro, és un mitjà de tot. Mm. No n'hi ha igual que sigui coní, perdiu, pardalet, un teixó, un, un, un lo, que siga, lo que siga, lo que siga és un mitjà. Sí. I perquè ve, vegues que, ve que nosaltres no ho fem per fer. Nosaltres fem una fulla, en la qual està, està l'artícul, està tot, està el nom del tio que té que anar a matar-los, perquè sí. tenim puestos per tota la muntanya. I va el nom, la zona, i cada vegada que va, apunta. Dia tal, si ha mort un mascle, una femella, una rabosa, si és femella o és mascle. Ixe, ixe paperet, al mes o on jo me'l mm. porto. I li faig un altre. I ell controlem tots els xavals. Consta en acte. Eh, entonces n'hi ha gent, no és per dir teu, que en tres mesos ne porta 50. Ah. 50 morts. Uh -huh. Això, sí. una barra basada, això, això... Com pot ser que un tio sol es mate 50? Doncs pues mira, sí. de veres és. Tenim les càmeres, perquè tenim càmeres, Però... i veiem el que n'hi ha i el que no n'hi ha. Mm. N'hi ha certa Ixe... que, que en París Ixe... 10. Sí. 10! I sí. o si sea, per això sí el caçador va matar-se a 50 i ens ha portat els vídeos des de fa 3 setmanes en un en 10, l'altre en 12, l'altre en 7... O sigui, sea, és que n'hi ha una, una superpoblació. Sí, superpoblació. Ens quedem sense temps. Eh, no vull eh, que ens anem sense fer menció a una curiositat que també m'heu fet eh, referència. Gandia va ser cofundadora eh, amb altres més de 20 associacions de, de Casa i Tir, amb Alfonso XIII, eh, de la creació de la Real Federació Espanyola de, de Caza. De Caza. O sigui, sea, que ja en temps d'Alfonso XIII, Gandia ja estava ahí? Sí, sí, per supos. Gandia ja sí, ha sigut sempre un referent, referent en molts en molts aspectes i en la casera també. Mm -hmm. Perfecte. Pues estem orgullosos de la Real Associació de Caza i Tiro Montduber de, de Gandia per tots aquests beneficis, per el que suposa i per l'activitat. Si és es que animem a la gent que tinga curiositat, que vulgui compartir amb vosaltres aquesta afició, aquesta pràctica, eh, que vos busque per als xarxes socials, yeah. sinó que s'acosta a Pla de Xiquet, per Meniopa, cap de setmana, que allí vos trobarà i a compartir-ho. Moltíssimes gràcies, Francisco José, Juanjo, per, per la visita. Eh, Feliç aniversari, 100.000, ni més ni més, i els que queden. Gràcies. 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 Fins una pròxima. Posem nosaltres ara el punt i seguit ens anem a parlar d'escola en valencià, perquè ja està treballant-se en la pròxima edició de trobada d'escoles en valencià. L'escola que ens fa lliures, Escola Valenciana, activistes pel valencià.org. Estan veient el disseny de la samarreta que anuncia l'arribada de la 34a edició de la trobada d'escoles en valencià de la Safor Baidina. Tindrà lloc el pròxim mes de maig a la localitat de Miramar. Així, a la part de darrere de la samarreta, estan els noms de les poblacions que celebren la seva trobada en este 2022. I com he dit, en la troba en la seva forma digna, estem ni més ni menys que en la 34 edició. Anem a parlar d'esta trobada, d'esta festa al voltant de l'escola i al voltant de la nostra llengua, i ho fem amb les responsables, part de l'equip responsable d'esta de, trobada d'escoles en Valencià, en la nostra comarca. Són membres de la coordinadora Safor Baidina pel Valencià, la seva presidenta, ens acompanya Pilar Gregori. Molt bona vesprada, Pilar. Hola, bona vesprada. I també amb nosaltres com a membre d'aquesta coordinadora, Josep Acosta. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, jo suposo que ja presentada el passat mes de març en l'auditori de, de Miramar, aquesta 34 edició, supose que ja estarà tot tancat, lligat, ben lligat, per a dur a terme la trobada o encara es pot perfilar i rematar? Clar, sempre, sempre es pot perfilar, sempre. Home, a aquestes altures ja sabem que les coses estan molt lligades. Sí. Ja veus, les samarreta ja estan repartides per les escoles, uh -huh. per a què demanar les samarretes que es fa falta, i tal com has dit, l'escola que ens fa lliures. Eixa sí. és el nostre lema d'enguany, de uh -huh. i clar, vull dir... Per fi la podem fer en Miramar, que sí. la pensàvem fer el, en el 2020 i no va poder ser. En el 2021 va ser una retrobada, una trobada xicoteta ah. i ara, i ara l'alegria la que, que tenim i que el poble de Miramar també té, eh? perquè mm. tenia moltes ganes de fer la trobada. I allà estem. El 2019 va ser en Tavernes una anterior edició. Mm. Sí, l'última trobada va ser a, a Tavernes i com bé diu Pilar, Miramar es va oferir per, per allotjar-la el 2020 perquè a més mai havia allotjat la trobada a Miramar, per casualitats de la vida era sí. l'únic poble de la Safora on no s'havia fet ah i finalment han hagut d'esperar dos anys per a fer-la, però l'Ajuntament i l'Escola de Miramar estan contentíssims de rebre'ns a tots el dia sí, sí. 21. Estem parlant d'una trobada eh, ambiciosa, podríem dir, com cal, no? No, no podria ser d'altra manera eh, per, a, per a defendre i, i demanar eh, el, el nostre, no? Estem parlant... Eh, la llibertat per una escola diversa, feminista, coeducadora, arrelada, crítica, laica, intercultural, pacifista, democràtica, compromesa, sostenible, universalista i solidària. En ja, resum, ja escola lliure. Ja veus, sí. ja veus. Mira que ambiciosos que som. Sí. Però s'ha de, de, de ser de mires molt altes. Eh? Sí. Per tant, eh, això és el que nosaltres volem aconseguir, una escola valenciana que efectivament eh, tinga tot, eh, tots aquests atributs que tu has acabat de dir. Eh? Sí. Per tant, eh, això s'ha de treballar molt. Mm. Això no es fa d'un dia per a l'altre. I a més a més, com el valencià, com a llengua d'eix, i com a llengua i cultura nostra, val? Mm. Vol dir que això s'ha de treballar molt poqueta a poquet. Ah, Sí, clar. sí. Eh i 34 edicions 2022 encara hem de continuar reivindicant demanant això? Sí, sí, malauradament hem de continuar reivindicant això, la inclusivitat, la igualtat, la coeducació, no és una qüestió simplement de, de la llengua, que nosaltres entenem la inclusivitat a partir d'allò que és nostre, no? entre sí. ells la llengua pròpia. És una qüestió genèrica, és a dir, si volem una escola democràtica, realment crítica i democràtica, doncs avui en dia encara hem de treballar molt. Sembla mentida, però, però encara hi ha actituds que s'han de foragitar dels centres sí. educatius. Eh, jo no sé, eh, simplement per, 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 qüestió de, de, de generacions, eh, Pilar, 34 edicions. Recordes eh quan va ser eh perquè tens molta més experiència, no, en aquest context? Eh, recordes quan va ser i com va ser la teva primera trobada i i comparada amb les trobades de de l'actualitat? Sí, mira, eh la a, a, sí, a la Safor, la primera trobada va ser a Oliva, ah. en el col·legi Alfadalí i, i, i tres o quatre anys abans, a, a, la primera de totes del País Valencià va ser a la Ribera. Sí. Val? I, eh, I la veritat és que, a veure, vam començar a fer eixa festa sense saber com anàvem a organitzar-nos, com anàvem a organitzar-nos. La veritat és que eh, els mestres de la comarca de la Safor també teníem un, un moment i un lloc per a reunir-nos que era el col·lectiu de mestres de la SAFOR sí. que elaboràvem molt de material per a poder fer l'ensenyament en valencià. I a partir d'ahir, perquè clar, estem parlant dels anys 80, i per tant, en aquell moment, penseu que en la llei d'ús i ensenyament del valencià es va aprovar en el 83 i, i, i vam començar nosaltres a fer material arrel de tot allò, de conèixer-nos -me els mestres de la Safor, és quan vam començar a organitzar les trobades i la primera va ser en Oliva i, i, i en definitiva, l'estructura ve a ser la mateixa, perquè el que volíem era que eh, que les escoles mostraren en tallers el que s'estava fent i, a més a més, que fer eh, actuacions, eh, ensenyar també i presentar llibres... Vull dir que l'estructura no ha canviat massa. El que passa és que en aquell moment vam ser els mestres que hi vam començar i ara els ajuntaments s'han afegit a l'organització, que això això també és és molt important, eh. Mm -hmm. Sí, sí. Eh, suposa que que té que ser molt d'esforç, de, molt, molt de treball, no, organitzar-les les trobades, mm -hmm. eh, establir aquest calendari, però suposa que és una un treball, una feina feta feta a gust eh i pensant en en tota la família. No? Per a passar aquesta aquesta jornada. Sí. Jo crec que un dels canvis, a, a banda d'allò que ha dit Pilar, de, dels ajuntaments que s'han involucrat i, i francament es faciliten molt la feina, mm. és també el paper de les famílies. Mm. Avui dia les, les AMPEs, o les associacions de mares i pares, estan molt més organitzades que a principis dels 80 o fins i tot sí, sí. a finals dels 70. Més implicats, no? També. més implicats i més organitzades, sí. perquè abans tu podies trobar algunes famílies involucrades, però no tenien aquesta organització que ara cada centre educatiu té, una associació sí. de pares que regula, que venen, que fan el seu taller, que participen, que porten els xiquets i les xiquetes, mm. i jo crec que això també ha sigut un canvi sí, sí. en els últims anys positiu. Mm. Sí, ah. sí, jo pensé que eh clar, vull dir, eh, tot allò que va començar com una festa des de les escoles, eh un compromís des de les escoles. Ara, clar, és un compromís més social, vull dir, eh però el que dia Josepa, les famílies s'han implicat, els ajuntaments s'han implicat, tot el món entén que aquesta festa de la llengua cal celebrar-la una sí. com a festa i una altra com a reivindicació. I això eh, és el que en aquest moment estem observant no? mm. en, en les trobades que estem fent. Mm. Ha arribat fins i tot al teixit associatiu. Ja mm. veus les associacions sí. que tenim que participen, sí. que, que no estan directament relacionades amb el món educatiu, però volen participar en la trobada. Eh, la muxaranga, les associacions de ball, la gent que sí. fa música... És a dir, són associacions culturals diverses del teixit associatiu que s'uneixen a la trobada i venen. Mm -hmm. Eh, fa més gran la, la festa. Una festa d'aquesta doble vessant, festa, no? passar-ho bé en, en família, eh, recordem, 21 de maig, veritat, és sí. la pròxima 34 edició en Miramar, per a que prenguin nota en l'agenda. La, ja, perdona, i, sí. ja, ja, i per la vesprada, comença la vesprada. Uh -huh. Val, a la vesprada Perfecte. comencen els tallers i després n'hi ha sopar i després n'hi ha una actuació musical uh -huh. er que... la vesprada uh -huh. nit ben, ben completa és complet. a doble vessant no? de, de, de festa i, i uh -huh. reivindicació perquè no, no s'ha d'oblidar aquesta no? segona, uh -huh. segona part perquè eh, tinc així el manifest eh, a motiu d'aquesta 34 edició només des del coneixement de la nostra història, cultura societat, economia farem un país més culte i lliure. A mi sempre m'agrada destacar allò de, de, de fer persones eh, amb un pensament crític, no? És fonamental. És, és el que pensem, efectivament, és el que pensem. I és el que normalment des de, des de l'escola, des de la família, des dels mitjans de comunicació, ja que estem aquí, sí. jo trobo que hem d'aconseguir que el nostre alumnat, què seran, seran les, les persones que canviaran la societat sí. en, en, del futur puguen ser efectivament puguen ser crítiques i que estimen, allò que és seu, com mm. és la llengua i la cultura, i és per això Així que sempre és trobada. Bueno, estem parlant d'escola, de, de, mm. estem parlant de la nostra llengua de València, eh, si diem escriptor i assagista. jo crec que ja a tots ens ve mm. al cap un nom propi que forma part del, del vostre manifest, l'escola que ens fa lliures, que és, evidentment, Joan Fuster. Una frase, si tens un fill, ensenya a ser lliure, encara que siga a costa teua. En realitat, haurà de ser a costa teua centenari del naixement de, de Fuster suposa que, que estarà present no? en, esta, en esta trobada eh, d'una manera o altra. Sí, sí, sí. Nosaltres sempre busquem un personatge uh -huh. per a, per a treballar en en any, uh -huh. en les trobades, perquè hi ha un treball conjunt que fan tots els centres i va al voltant o bé d'un eix, o bé d'un personatge. I, evidentment, en guany no podien fugir, era l'any sí. Fuster, i, per tant, totes les escoles treballaran la, la figura de Fuster i en la trobada doncs, tindrem bastant tallers que, que diguem-ne, eh, estarà present, mm -hmm. des dels de aforismes fins l'obra, fins la vida de, del personatge, del, del gran assagista. Mm -hmm. Clar, és es que hem, hem de donar a conèixer-ho, a veure, és conegut, Joan Fuster sí. és conegut. Mira, la, la, la trobada anterior vam fer un homenatge a una mestra que li diuen en Parc Navarro mm. i no la coneixia ningú i era una, una mestra que era de, de la República innovadora, valencianista i vam haver de donar a conèixer en Parc Navarro. Bé, en guany, Joan Fuster. El coneix gent, sí, el coneix més gent que en Parc Navarro, segur però encara fa falta que, la, que el conega més gent encara, perquè allò que tu has llegit, que si tens un fill, educa-lo en la llibertat a pesar, a pesar teu. Això, sí. qualsevol que tingui un fill o una filla i que intente educar en la llibertat, després ho veu, que és a pesar teu. Sí. A pesar teu. Però estàs content o contenta d'haver-lo educat en la llibertat i amb un sentit crític. Ah. Val? així és. Mm -hmm. Eh, jo volia estem ja eh, acabant el, el temps, eh, però eh clar, mm, eh des de són opinions, no? Des de des de per exemple, des del meu punt de vista, evidentment, nosaltres som un poble, poble valencià, tenim la nostra història, tenim els nostres eh, trets identificatius, tenim la nostra llengua, tenim el nostre patrimoni. Eh hem de defendre, no? Lo, lo nostre com a com a poble. Eh i en cap moment no s'entén com des d'altres veus més crítiques es veu com que allò de que els setes educatius se tinguin una càrrega lectiva superior o igual al 50%, es demana la meitat en valencià, es veu com a que es vol imposar. Estem parlant del poble valencià. Mm -hmm. Com, sí. com, quina valoració es fa des de, des de dins? Sí, sí. sí. si vols, sí. Després ja eh? Sí. A veure, això tu ho has dit. És a dir, el 50% els sembla molt. Jo crec que només partint de la base que en aquest país tenim dos llengües oficials, que és el valencià i el castellà, sí. però segons el nostre estatut solament tenim una de pròpia, que és el valencià. Mm. Com no s'entén que aquella que és tan oficial com l'altra, però a més a més és la pròpia, no l'hages de treballar en els teus centres educatius? És que, és que no s'entén. I per tant, és. aquestes postures jo i això és una opinió personal, Arriba un moment que ni les responc, perquè mm. perquè, perquè sí, Qui vuldes estudiar perdó, que vaig a escola poc, sí. de no, gent, exacte, en el meu poble sí. i per tant és una cosa òbvia que és la llengua materna dels nostres xiquets i les nostres xiquetes i és la nostra. Hi mm. ha de ser aquesta llengua la que integre a la gent benvinguda, sí. no vinguda, perquè aquesta gent se sentirà com a casa si tu la trates com els teus. Així és. I per a tractar-la com els teus, doncs han de conèixer la teua llengua, perquè mm. si no sempre la tractaràs com a forasters. Així és. És així, és així, vull dir que... És que, a veure, nosaltres estem en una comarca de la Safor, que jo trobo que és el roveller de l'ou. Sí. <laughs> <Val>? <laughs> Perquè és de veres, es de veres, vull dir. Sí, sí, sempre s'ha sentit. sí, que bé, vull dir, té uns pobles que els nostres xiquets i xiquetes i les famílies parlen valencià. Últimament sabem també que tenim gent que parla altres llengües, no sols castellà, anglès, que sí, lituà, que sí, tal, Aleshores, clar, el que diu Josep és molt important. Si nosaltres som capaços de fer-los estimar i d'ensenyar el, el valencià, ells, ells també l'estimaran i l'empararan. Perquè el problema nostre ara, per exemple, és... A veure, eh, estem fent ensenyament en valencià a l'escola, val? però, però ens, ens falta que eixe valencià l'empren fora, de l'escola i que tinguem més mitjans de comunicació en sí. valencià per a que tot el món pugui aprendre, pugui sentir vull sí. dir que aix en mm. això en això mos fa falta sí. coneixent que... i emprant-ho és sí. com es posa en valor és en es valora. posa en valor este cas es la nostra, la nostra mm. llengua doncs bé, eh, animem a la gent que prengui nota en el, la seva agenda. 21 de maig en Miramar, a partir de la vesprada. Eh, a quina hora, més o menys? Primera hora de la vesprada, no? A les Podem 4, 4 i mitja comença. Sí. Ja comença tota la, la sí. festa al voltant de l'escola, escola en València, escola pública i en València. Sí. Moltíssimes gràcies. Eh, I voldria acabar ja en aquesta en enumeració ben completa d'una escola lliure que és escola diversa, feminista, coeducadora, arrelada, crítica, laica, intercultural, pacifista, democràtica, compromesa, sostenible, universalista i solidària. Tot això està en la trobada d'escoles en València. Moltíssimes gràcies, Pilar i Josepa, per, per la visita. Gràcies. Enhorabona a per la tasca que, que esteu fent any rere any sense parar. Mm -hmm. I es veiem en Miramar el 21 de maig. Molt bé, allí estarem. Gràcies. I gràcies per el, per el regal de la samarreta. Però, gràcies. Allà, allà, bueno, allà. jo me'n vaig a la meva samarreta de la trobada d'escoles en València. Ens acomiadem des d'ací, des de l'Hotel RH Bairena en Espa, de la platja de Gandia. Moltíssimes gràcies per estar ahí. Fins al pròxim programa.